Doncs aquí el que fem és, primer, parlem de tot el procés de confecció de la roba que portaven els romans i les romanes i també un poquet en Grècia, des de les fibres que s'utilitzaven per a elaborar els teixits, que quan tenim aquí algunes mostres, de les fibres del cotó, de la seda, el lli, des del mateix cultiu o cria dels animals per a aconseguir les fibres, tot el procés d'elaboració d'aquestes fibres, els tractaments, els tints també, la confecció dels teixits en el teler, tenim un teler de peces romà que és fantàstic, i després el que fem és que els vestim i els posem les diferents peces de roba que portaven les diferents classes socials. Tenim un senador i un cavaller. Bon dia, estem en el taller d'indumentària de la Domus Baelia. Per a l'alumnat, mireu, estan explicant ara l'indumentària que utilitzaven i, si no m'equivoque, és la que gastaven els senadors. Al cavaller, esta es diu túnica pretexta. I un cavaller, tenim una matrona, una nòvia, que té una roba molt especial perquè anava en un vel tenyit en safrà, que era molt característic, i després tenim peces de roba també gregues, els peples, els dos tipus de peple grec que n'hi havia. N'hi ha un sacerdot, n'hi ha també roba de grec per a home, i després n'hi ha roba per a esclau o esclava i per a un liberto o una liberta. I així l'alumne pot veure els diferents tipus de peces de roba que duien, com se podia identificar pel carrer a una persona, saber de quina classe social era, només per la seva roba, els colors, els elements distintius de les classes socials, com les franges porpra dels senadors o dels cavallers, i s'ho passen molt bé vestint-se. Molt bé, perquè clar, com sou professores és molt interessant i si de l'aula, i què penseu que realment aporta tindre aquesta experiència per a després tornar a l'aula, això ells, clar, se centren més en el món que estan estudiant, no? Jo crec que és una experiència més directa, no? És complementària. Els llibres tenen els textos i així tenim els objectes dels quals moltes vegades parlem als textos, no? Aleshores és una immersió, no? És una immersió. Igual que parlem d'immersió lingüística, doncs és una mena d'immersió material, cultural, no? I damunt aquí, en Sagunt, en aquest entorn, després pugen al teatre, estan en la plaça, els Espatia, tota la gent vestida romana, és una immersió. I després hi ha un altre tema també important, i és que l'alumnat de llatí i grec normalment són minoria en els instituts, i són un poquet els bitxos raros, no? Estos que fan clàssiques, i quan venen aquí veuen que n'hi ha moltíssima gent que estudia les mateixes coses, que s'apassiona per el mateix món, que tenen les mateixes inquietuds i poden veure que no són els únics i que a més mola molt, perquè aquí ens ho passem superbé. I no és sols que tenen una immersió, sinó que gaudixen molt, des l'údere et visquere. Gaudixen i se queden en l'anècdota, després se'n recorden sempre del dia que se vestiren de senador en la Domus Baelia, no? Això és una cosa que se'ls queda per a sempre i és aprenentatge significatiu al final. Exacte, sí, perquè damunt és molt interessant perquè m'imagino que ells igual ni sabien que portaven roba interior en aquella època, no? Moltes curiositats que els criden l'atenció i que... Molt bé. I quant de temps porteu fent estos tallers així als Ludi? Bueno, enguany se compleixen 25 anys dels Ludi. Nosaltres és el primer any que estem com a talleristes i ens feia molta il·lusió. Però els Ludi porten 25 anys. És molt de temps d'experiència, molt de material preparat, molt de bagatge. I després el divendres és el dia de la pompa. Se fa la recreació d'una pompa romana, ens vestim, que no ens disfressem, ens vestim perquè se fa molt igual que en un faller. I clar, és que no són disfresses, vull dir, està fet tot amb molta idea, amb molta cura. Està molt documentat i com eren realment tota la indumentària. Sí, i representarem una pompa. Aleshores participareu vosaltres també en la pompa? Sí, jo sí que participaré. Jo aquest any no, però l'any que ve segurament sí. Però al final som profes d'institut i ens hem de compatibilitzar la feina a l'institut amb la feina aquí, que bueno, no és fàcil, però estem encantades. Molt bé. Doncs perfecte, moltíssimes gràcies.